Hola, amigues i amics. Benvinguts al podcast del taller d'escriptura creativa de Diconex, un servei sense afany de lucre en el que donem suport a aquelles persones que volen publicar la seva obra literària. Soc en Josep Lluís Benet Vidal, creador i director d'aquest servei editorial. Moltes persones em demanen consells sobre com estructurar el relat o un conte o una novel·la. En aquest podcast del taller d'escriptura creativa de Diconex vull compartir amb vosaltres els meus coneixements i les meves experiències per si us són d'utilitat en el vostre procés creatiu d'escriure. Hi ha persones que no es decideixen a expressar-se amb l'escriptura. Volen i dolen perquè consideren que no són capaces de lligar 4 paraules. Bé, està clar que hi ha persones a les que els agrada la música, a altres els agrada la pintura o l'escultura o l'esport, a altres els agraden les matemàtiques, uns altres són feliços elaborant formatges o investigant la història passada, etc, etc, etc. No tots són iguals, afortunadament, ni tots hem de fer el mateix i les mateixes coses. Però si vosaltres esteu tocats per la cuqueta de l'escriptura, segurament ja haureu experimentat de forma més o menys conscient uns quants dels beneficis dels quals ara us vull parlar i recordar. Vull que, com jo mateix, també gaudiu vosaltres dels beneficis tan importants que ens dona el fet d'escriure. Per mi, un primer benefici és l'oportunitat que tenim per expressar-nos de forma personal. De trobar la nostra manera d'expressar-nos, el nostre propi llenguatge literari. Quan escrivim, potenciem la nostra expressió corporal, la nostra capacitat d'expressar-nos de forma personal i única. A través de les paraules i de les històries que nosaltres creem, transmetem als altres emocions, pensaments, experiències i punts de vista molt propis, molt personals. Quan escrivim, desenvolupem una entitat literària pròpia, personal, diferent de la dels altres. És el nostre propi llenguatge literari. En segon lloc, us diré que l'escriptura fomenta la nostra imaginació i la nostra creativitat. I ho fa perquè quan nosaltres creem uns mons ficticis on uns personatges han de superar conflictes, quan nosaltres elaborem una trama, tenim plena llibertat de creació. Escriure és un entreteniment i una manera de volar. Ens permet perdre'ns en un món imaginari o fins i tot en les vivències dels nostres personatges. Per tant, nosaltres som lliures per volar, som lliures per imaginar, per crear mons fantàstics, per crear personatges. Tenim la llibertat de volar. Ningú no ens marca cap límit. Som absolutament lliures a l'hora d'escriure, a l'hora de crear. I això és molt enriquidor i molt divertit, com sabeu si és que heu començat a escriure alguna cosa. No trobeu, doncs, que l'escriptura és quelcom meravellós? Un tercer benefici que trobo que ens proporciona l'escriptura creativa és que incrementa el nostre coneixement. Això és clar, perquè en crear aquells mons i aquells personatges ens hem d'aturar a pensar com ho fem. Per tant, hem d'investigar, ens hem de documentar, sigui que escrivim sobre l'edat mitjana o sobre el segle XIX
o sobre el món actual, o sobre mons fantàstics de la ciència-ficció, nosaltres ens haurem de documentar. I això amplia els nostres coneixements. Per exemple, si volem escriure sobre la Cuba del segle XIX o sobre la Revolució Francesa, és evident que ens hem de documentar. Però no cal que sigui un relat històric. Nosaltres podem fer un relat o una novel·la d'amor que succeeix al Baix Empordà o a la Garrotxa. I en aquest cas també ens haurem de documentar per fer un relat versemblant. Nosaltres adquirim nous coneixements i els lectors, a través nostres, els nostres escrits, també obtenen nous coneixements dels mons que nosaltres hem inventat. Perdoneu que parli de mi, però molts lectors, us he de dir que molts lectors m'han enviat comentaris de la meva novel·la Forgotten, El niño robado de la casa de l'Encina, per exemple. Em donen les gràcies perquè han descobert com funcionaven els internats o els reformatoris d'aquella època. Han descobert que no coneixien la problemàtica irlandesa de l'ira, o també la restauració de l'abadia de Glastonbury a Gal·les, en el Regne Unit. O m'agraeixen perquè, en llegir la novel·la, han fet, amb el protagonista, un viatge per la conca del riu Yenisei, a Sibèria. També m'han enviat comentaris de la meva novel·la El darrer brot d'alzina. Em diuen que els ha encisat la història, la descripció de l'Havana del segle XIX, de la Cuba d'aquella època, de la seva societat, dels ingenios i la producció de la canya de sucre. Em diuen que s'han sentit al mig d'aquells llocs de producció de canya, que s'han sentit en els ambients, en els colors, en les olors, en aquella mena de pols tan enorme que es produeixen als canyars. Els ha provocat la sensació de ser-hi en aquells escenaris, de viure el moment. Per tant, els lectors, a través dels nostres escrits, també obtenen nous coneixements dels mons que nosaltres hem inventat i també, per descomptat, de les reflexions que nosaltres els podem suscitar. Un altre benefici de l'escriptura és que ens brinda una oportunitat per a l'autoexploració, per a la introspecció. És evident que en crear personatges i situacions, nosaltres explorem diferents aspectes de la condició humana, aprofundim en els pensaments i emocions dels nostres personatges. Aquest procés pot ser terapèutic i de fet ho és perquè ens permet un millor coneixement de nosaltres mateixos, perquè hem de projectar, hem d'elaborar aquells sentiments, aquella psicologia, aquesta conducta dels personatges. Un altre benefici és que l'escriptura és una meravellosa via de comunicació i de connexió emocional. La literatura, com sabem, és una forma poderosa, molt poderosa de comunicació. Les paraules escrites transmeten emocions i experiències de tal manera que podem connectar profundament amb més lectors, com us he dit abans. Generem empatia entre els autors i els lectors, creant un espai de diàleg. Jo personalment, a través dels comentaris dels lectors, he fet molts amics. No consideres, doncs, que escriure és una meravella? No consideres que escriure és un espai d'absoluta llibertat? Bé, aquests són només alguns dels beneficis que jo crec que obtenim quan escrivim. Però qualsevol de vosaltres pot trobar altres avantatges personals i emocionals en aquest meravellós món creatiu que és l'escriptura. Per tant, us animo a fer les primeres passes en l'escriptura creativa. Gaudiu de la vostra creativitat. No us preocupeu si no sabeu per on començar o com compondre una redacció. Si seguiu aquest podcast del taller d'escriptura creativa de Diconex, us aniré donant pautes, les meves recomanacions i reflexions per millorar la nostra escriptura. Em podeu enviar els vostres dubtes o qüestions
que les anirem contestant en benefici de tots els oients. Ho podeu enviar al correu tallerediconics@gmail.com. Aquí em podeu enviar els vostres dubtes, les vostres qüestions i fins i tot els vostres escrits, que els llegirem i comentarem en aquest mitjà. Per tant, no tingueu por ni vergonya. Jo sempre us brindaré la meva ajuda de forma absolutament gratuïta i voluntària. Vull ajudar les persones a expressar-se. Vull que t'atreveixis tu a fer-ho, perquè dintre de nosaltres, de cadascú de nosaltres, atesorem una riquesa que podem incrementar a través del fet d'escriure. I sobretot ho gaudim molt quan ho compartim amb els altres. Us desitjo bona escriptura, que gaudiu molt creant mons fantàstics. Bona escriptura de nou. I recordeu tallerediconics@gmail.com.